Molt bon vespre a tothom, benvinguts al Museu d'Història de Catalunya. Els agraïm la seva presència avui aquí per retre homenatge i recordar la figura apassionant de Francesc Candel, de Paco Candel. Ens acompanya Maria, la seva filla, l'escriptor David Castillo, després la Clàudia Pujol, directora de la revista Sàpiens, ens farà una miqueta més la introducció. Jo soc Miquel Trepat, director general de Cementiris de Barcelona, que conjuntament amb la revista Sàpiens, des de fa ja alguns anys, organitzem sessions com aquesta, moltes vegades aquí al Museu d'Història, altres vegades als cementiris. Tu ets el futur. Altres vegades, durant aquests anys terribles de la pandèmia hem hagut de fer-ho via internet, però hem posat figures rellevants de la ciutat de Barcelona que han fet grans aportacions a la comunitat, des de les arts, la ciència, la literatura, l'esport, etc. Darrerament hem copsat les figures de la Mari Sampere, del Jordi Sabater Pi, el primatòleg, de Joan Oró, el científic, de Joaquim Blume i avui, òbviament, en Francesc Candel. Volia també saludar especialment en Salvador Cardús, que és el president de la Fundació Paco Candel, i també, no he pogut saludar-la abans, però em consta que hi ha aquí, que ha vingut Georgina Lázaro, que és representant del districte de Sants-Montjuïc, un districte on en Candel va tenir, evidentment, hi va viure moltíssims anys i va tenir una relació molt estreta. Bé, els deia, des de Cementiris organitzem conjuntament amb Sàpiens aquest tipus d'esdeveniments. Una de les nostres tasques, òbviament, més enllà de la que vostès coneixen prou bé, és tractar d'extendre la memòria individual i col·lectiva de les generacions que ens han precedit i, evidentment, ho fem especialment amb les persones il·lustres que van deixar empremta a la ciutat i en el país. I d'aquesta manera també aprofitem per posar en valor aquest element memorial, però també el valor patrimonial, el valor cultural, artístic dels cementiris, com equipaments oberts a la ciutadania, com museus de l'aire lliure i, per tant, com a testimoni de les generacions precedents. Els convido, em consta que són persones actives, els convido a visitar la nostra web. Ens esforcem per fer tot un seguit d'activitats culturals vinculades a la difusió de la memòria i, si em permeten, molt ràpidament, els dic que el dia 27 d'octubre fem una primera, perquè no l'havíem fet encara mai al cementiri de les Corts, una ruta nocturna teatralitzada i, per tant, si tenen interès, potser alguns de vostès han pogut fer la de Montjuïc, la de Poblenou, doncs el dia 27 d'octubre, dijous, ho farem també al cementiri de les Corts. En qualsevol cas, gràcies per la seva presència. La veritat és que sembla que ja hem recuperat la normalitat després de la pandèmia i veure una sala tan atapeïda com aquesta ens fa un pla de goig. Gravarem la sessió en vídeo perquè puguem compartir-la arreu més enllà de les persones que estem aquí avui reunides. Moltes gràcies. Gràcies. Se sent, sí. Hola, bona tarda a tothom. Primer volia agrair al Museu d'Història de Catalunya per acollir-nos en aquesta casa, també Cementiris de Barcelona, per confiar en Sàpiens amb aquest cicle que us explicava el Miquel Trepat, que organitzem des de fa uns quants anys, sobre personatges històrics de la ciutat. Ell també ho deia, és la primera que fem presencial després d'una bona temporada. Per tant, jo estic molt contenta de tornar a compartir la taula amb el Miquel Trepat i de donar la benvinguda a l'escriptor David Castillo i a la filla del Paco Candel, la Maria. Nosaltres aquesta tardor se celebra el 15è aniversari de la mort del Paco Candel i des dels Sàpiens ens semblava que podia ser interessant, que podia ser una bona ocasió per fer-li un homenatge a aquest escriptor que va retratar com ningú la vida dels altres catalans, de totes aquestes persones que havien vingut de diferents indrets de l'estat espanyol en successives onades migratòries i que s'havien instal·lat en els barris suburbials de Barcelona. Però a part d'una portada de la revista, que és molt bonica, i si algú no l'ha vist em farà il·lusió ensenyar-la, és el moment Falca, sempre ho faig, a part de la portada de la revista, que ens semblava molt interessant, ens feia il·lusió fer alguna cosa especial, que és el que intentem fer sempre que creiem que l'ocasió s'ho mereix.
els de vosaltres que ens seguiu, per exemple, en el cas de Jesús Moncada, doncs van publicar uns capítols inèdits de la seva novel·la inacabada, no? O, per exemple, en el cas del Josep Benet, doncs van publicar també consells de guerra inèdits de quan ell advocat defensor, que són extraordinaris i que no havien sortit mai a la llum, o en el cas, per exemple, de Joan Fuster, que aquest any hi havia el centenari, també van recuperar diverses cartes que ell, tot i que s'ha publicat moltíssim, s'ha publicat molta correspondència, cartes inèdites amb diverses personalitats dels països catalans. A la primavera o principi d'any, ja no sé quan era, vaig començar a parlar amb el Salvador Cardús, el president de la Fundació Candel, també amb la Maria Candel, per veure si trobàvem alguna parleta inèdita, per veure què podíem fer. Vam anar a mirar el Fons Candel, també, que va adquirir a la Biblioteca de Catalunya, però al final ens vam decidir per una cosa que no havíem fet mai i que ens va semblar molt original, i vam encarregar al muralista, al Roc Blackblock, que segurament amb alguns de vosaltres us sonarà, que ens fes un grafiti que servís no només per la portada de la revista que heu vist, sinó que també pogués quedar-se de manera permanent a la via pública, que no fos una cosa efímera que només servís per un número de la portada. I així ho vam fer, vam aconseguir els permisos de l'Ajuntament de Barcelona per poder fer un mural al carrer de la Muga, que és on va viure durant molts anys i on va fer bona part de la seva producció literària. Per tant, teníem un bon tema dels Sàpiens, un mural, i ens semblava que era interessant completar-ho amb una xerrada d'un dels periodistes que coneix i escriptors que coneix més Candel i la seva obra, David Castillo. David és periodista, és escriptor, és poeta, és crític literari, no sé quin ordre vols que et presenti ni com t'agrada que et presenti. Depèn de que em pagui. Molt bé, si és que paguen. El seu nom, molts de vosaltres el coneixeu, va començar a fer-se sentir en les publicacions aquestes contraculturals i clandestines dels anys 70, per començar a guanyar premis literaris importants a partir dels 80, el Carles Riba de Poesia, el Premi Sant Jordi de Novel·la, entre molts altres. Crec que gairebé ha guanyat tots els premis de la literatura catalana, el Creixells. L'últim, si no m'he descomptat, és el Joanot Martorell per l'obra El tango de Dien Ben Phu. No sé si n'hi ha algun altre. Aquí la vaig cagar perquè em vaig ficar en una gran investigació, em vaig enterar de tot. Em vaig enterar de tot el que passava, tots els que havien sortit per una banda, per una altra, tenia unes llistes de tios, vaig arribar fins a l'arxiu de Salamanca, fins a zones de l'arxiu, que obries les carpetes i aleshores les cintes, o sigui, ja surten milers d'historiadors cada any, però jo no havia arribat ningú, i les cintes es desfeien com allò de les pel·lícules del Conte Dràcula, quan obren el taüt i plof, i em trobo allà al final de la cinta tots els tios de la 28 Divisió Republicana, la columna Ortiz, l'antiga columna Ortiz. I clar, estaven tots els comissaris i els oficials marcats en vermell, i aleshores, a diferència de Catalunya, amb altres comunitats autònomes està tot bastant ben organitzat, i vaig estar buscant amb unes cintes i tots morts. Tots aquests de la 28 van tenir la mala sort d'estar esperant els barcos dels comunistes a València primer i després a Alacant, allà no va representar ni Déu, i els tios van anar per un periple del Camp d'Albatera i tal, un arxiu increïble. Hi havia uns tios així com de la teva edat que em deixaven la clau al cap de setmana i tot per mirar el que hi havia allà dintre, que una mica és, jo vaig conèixer el Candel així, com la curiositat i mirant i tal, i preguntant-li, ensenya'm els barris, i com que el tio anava pels barris, aquí nació el Manchón, famós, la davantera que era del Barça, ell era molt del Manchón, aquí murió Canito, saps, el millor líbero de la història del futbol català, era també d'allà de les barriades. Anàvem a camps de futbol, havia un camp de futbol que com que Montjuïc estava construït moltes vegades, que hi havia un forat, i aleshores al forat l'havien omplert d'escombraries i havien col·locat la sorra a sobre, amb la qual hi havia focs bullets, fuegos fatuos, que diuen. Estava mirant la muntanya, plup. Ah, sí? Sí. I li dèiem, hosti, això aquí, en un d'aquells camps de futbol, totes aquelles escombraries van fer combustió, va haver-hi un incendi i el camp de futbol va acabar
O sigui, que era una manera de jugar al futbol diferent, ja no que plou i d'herben i tal, però que eren coses així de l'anecdòria molt divertit. L'altre dia, que estava amb una conya del sonar o que em van vacunar, jo con tota la becerrada, estàvem allà amb tots els vells i vaig intentar fer una ruta del Candel bordejant la muntanya pel Polvorín i tal i qual. Estan tots els bars tancats, hi ha una tranquil·litat, però... Ha canviat molt. Sí. I havíem fet també el cementiri, a propi cementiri. Sabeu que el cementiri del sud-oest era el més gran de Barcelona. Ara si te'n vas al cementiri de Cerdanyola, vas caminant fent una ruta per Collserola, quan arribes al cementiri portes 3 hores caminant, però dintre del cementiri pots estar-te 4 hores de lo gran que és. Però abans era el cementiri del sud-oest. Jo li preguntaba, mira, tengo un nicho aquí, Paco, tengo un nicho y que... Bueno, però ja saps el que passa aquí, no? Que aquests nichos són molt de trampa. Hi ha el Lairet, el Ferrer i Guàrdia, el famós Durruti... Sí, i després hi ha la super fossa comuna, on hi ha allà, no sé, 1.800 tios. Hi ha un llibre, uns historiadors, hi ha un llibre que surten tots amb la petita fitxa. I clar, parlant amb el Paco, i el Paco sabia que no hi ha ningú en aquelles tombes. El Durruti, l'Escaso i el Ferrer i Guàrdia ja no hi són. Sí, i quina és la polèmica aquesta? On són? Sí, són o no hi són? No, no hi són. No hi són. Sí. Bueno, polèmica, no hi ha ningú, està buida la tomba. I eren aquestes coses que ell, que era molt curiós, i era una persona que trepitjava molt carrer, li passava com el Pedro lo travessava. I aleshores tenia aquesta mentalitat d'escriptor, que són aquests escriptors de carrer que et poden explicar moltes coses, no estan en una biblioteca, et poden explicar moltes coses, que és... El Paco sabia coses de les que només sabia un taxista. Un taxista o una fulana del barri xino, quan eren d'aquestes que estaven tot el dia allà esperant amb les novel·letes i tot això, aquestes també sabien molt. Ara tots són uns rucs. Els taxistes has de dir-li el nom del carrer perquè ho agafi el GPS, no? I aleshores el tio vaya conduint d'una manera que no sap ni conduir ni res. Bueno, perdona, no sé si era l'ordre... Sí, t'estava introduint. Sí. Només l'estava introduint, però ja heu vist que la cosa promet, Després de la xerrada que farà el David d'aquí un moment, donarem la paraula a la Maria, no? Que tenim una relació molt especial amb el seu pare i que agrairem molt que també ens digui unes paraules. En tot cas, des de Sàpiens el que us volíem dir és que esperem que aquesta iniciativa serveixi per revisitar Candel també per les noves generacions, perquè molt sovint ens trobem gent molt jove que no han sentit a parlar de Paco Candel, que per tant hi hagi molts més actes, moltes més iniciatives. Sé que la Fundació Paco Candel també estan amb això. Per tant, esperem que la portada, la xerrada, el mural formi part d'una futura ruta Candel, d'algun dia que inclogui la Fundació, que inclogui la biblioteca que du el seu nom, que inclogui el pis aquest que dèiem del carrer Muga, on va escriure bona part de la seva obra literària i que la família també té interès i que es convertís en un museu. De moment, mentre això no es produeixi i no tinguem la ruta Candel, jo sí que us emplaço a que aneu, agafeu el metro fins a la parada Foneria, o amb cotxe o amb cop de moto, el que vulgueu, camineu 5 minuts i pugueu veure aquest mural que teniu aquí, que és el que hem fet. Nosaltres esperem que des d'ara, que commemorarem el 15è aniversari de la mort fins al 2025, que hi haurà el centenari del seu naixement, doncs passin coses. Des del Sàpiens ens agrada ser una mica promiscus culturals, ajuntar gent amb talent, gent interessant, i que a partir d'aquí passin coses. I si es poden traduir i reeditar obres com Donde la ciudad cambia de nombre, Han matado un hombre, han roto un paisaje, o fins i tot se'n puguin fer sèries, se'n puguin fer pel·lícules, perquè creiem que la força del missatge cívic tan fort dels altes catalans ha tapat sovint la qualitat literària d'aquestes novel·les, que també són un testimoni increïble des del punt de vista històric i des del punt de vista sociològic. I aquí era més o menys la meva presentació. Ara et donava la paraula. Bueno, tenir un superbestseller no està mal, eh? No està mal. No, perquè amb el que roben els editors
tenia un best-seller i a més que et dinamitza tota la resta de l'obra. Aleshores, i també quan es va fer una mica la recuperació del Candel va ser amb les adaptacions dels altres catalans, perquè ara aquí s'estan barallant els espanyolistes, els catalanistes, però hi ha zones que només veus els turbants, o sigui que ja ni flowers, ni de català, ni castellà, ni res, o sigui, és una altra realitat. Nosaltres ens hem convertit com en una mena de paladilla i que sospito que no ens entenem gaire del que passa. Jo escolto bastant perquè tinc una parada a l'autobús a sota del balcó i aleshores sento parlar als sud-americans i els problemes que tenen amb els contractes. Que dic, hòstia, aquí estem igual que sempre. Per nosaltres no, perquè clar, que no està jubilat, doncs té un sou de funcionari o d'aquests, són polítics, perquè té una quantitat de polítics que flipes, però hi ha gent amb problemes. I això és del que s'estaria preocupant el Paco si estigués. Perquè el Paco ja tindria ara uns quants anys. ¿Qué hacemos? Marujita, ¿cómo lo hacemos? Marujita, ¿Sí? com Vale, ho fem? vale. Mentre ells es posen d'acord, si de Sí. cas el Miquel i jo ens posarem aquí Bueno, davant i els hi ha una deixarem cosa tot el que- protagonisme. Hi ha una cosa que són les anècdotes que em podria explicar un munt. Les anècdotes de quan anàvem amb el Paco, aquesta gent que eren accessibles, que en aquell moment ho eren tots, el Víctor Alba o la Teresa Pàmies o no sé, o el Víctor Mora o el Mercè. El Mercè, com he d'escriure per escriure com tu? Esteu aquí i escriu. Pues agafó i ets una merda. O tants altres, el Josep Maria Lladó, estem amb el Cardús. El Cardús on és? Aquí. Que compartien les columnes amb la Teresa Pàmies i els dos tenien la procedència suquera, la Teresa Pàmies històrica i el Paco una mica de quan el partit era el partido que dominava. El que havia parlat amb el Paco eren de les tarifes. Nosaltres teníem, quan era freelance, teníem amb el fotògraf, si anàvem a l'aeroport i tal a fer entrevistes, pues teníem la que més pagava, pues la lectura, saps? I anava degradant-se fins que arribava el viejo topo, dels que pagaven. El viejo topo també, si volies que et paguessin, havies d'anar i agafar el tio així i dir-li paga o et donaré, no? Per d'aquest món de misèria dels escriptors, encara ara venia de l'ASEC, de l'Associació Col·legial d'Escriptors, és un gremi pel qual no han passat ningú dels que s'han preocupat per la classe obrera. Ni ha passat la CNT amb les vagues de la canadenca, ni els morts, ni ha passat Franco, com va intentar liquidar això, doncs donar una seguretat social majoritària. Amb els escriptors això no ha passat, i una cosa que havia parlat molt amb el Paco, no tenen dret a res, cobren un 10%. Si ara, amb aquestes prostitutes que enganyen i que porten amb el vudú de l'Àfrica, els si donessin només els seus xulos i això, el 10%, pel polvo no feia ni Déu. Ni Déu. Quina comparació, no? Sí, però vull dir-te que perquè vegis que és el 10%, que en algun moment anem des del punt de vista sindical a parlar amb els editors i diem si en comptes del 30, 30, 30 i 10 fem 25, 25, 25, 25, és diferent. Mira el Barça, no pot pagar les nòmines i tant dient hem de treure aquests jugadors perquè cobren molt. Doncs això no es planteja. Abans, el Kubala i el César i tots aquests jugadors bons, quan acabaven s'havien de buscar la vida perquè no estalviaven gaire, podien estalviar un pis, no eren aquests multimilionaris. I amb els escriptors passa el mateix, ara me l'agravant que hi ha poc a rascar. Els altres catalans suposen, jo tinc una col·lecció de llibres del Candel, alguns anotats pel propi Candel, amb algunes serrades que veia dintre i tal, és l'ascensió d'un escriptor que va tenir en aquella època dels llibres barats a l'editorial Plaza i Janés i tal. Era un escriptor cotitzat que venia i explicava una sèrie de coses de les quals els altres no parlaven. Ara, perquè us feu una idea de com està el tema, ja que veig que tots sou veterans, l'altre dia em va trucar un organitzador d'eventos i
congressos i tal i qual, d'aquests que aconsegueix enredar les administracions, i em va dir, David, hòstia, m'has de donar 2 o 3 noms d'escriptors menors de 60 anys per col·locar-los, també va dir, si pot ser alguna dona, que tinguin com a eix la ciutat de Barcelona. I clar, jo li podia dir, Manuel Vázquez Montalbán, Víctor Mora, Candel, 50.000. Però, hòstia, em vaig estar 3 dies pensant i al final li vaig dir, hi ha aquests 2. Només hi ha aquests 2. I aquest, a més, és bastant dolent. També hi ha... Sí, però tots aquests, tots eren coneguts, havia una... I n'hi havia molts, saps? El Romero, saps? Que havien tractat el tema de la guerra, no sé, 50.000, no? Ara és problemàtic i vaig pensar, si aquesta ciutat, que ara el Matías Senar, per exemple, el Premi Goncourt, un dels últims premis Goncourt, té una novel·la sobre el Barricino i viu a Barcelona, però dels autors d'aquí, un tema en concret, com és la ciutat, ha desaparegut una mica de l'imaginari. I aquesta ciutat, dintre de l'imaginari del Paco, és fonamental. És fonamental. Amb la diferència, en relació amb el Mercè sí que parlava del Guinardó, però del Carmel, el Mercè no havia estat pràcticament mai al Carmel. L'havia vist des de baix. No, perquè no es podia entrar. Saps? O sigui, no es podia entrar així ben vestit. I ells tampoc no ho volien ensenyar perquè els hi feia una mica de vergonya. I en canvi, de tots aquests barris de la zona franca, el Paco el recitava com si fossin una alineació de futbol. I a més podia anar allà i explicava, aquest és futbolista, l'altre és el que tenia el colmado de no sé on, i aquest tenia un bar que estava molt bé, i si anaves amb ell a Can Valero, que era on està ara allò de l'anella olímpica i tal, hi havia un campament que flipa, o sigui, era una ciutat. Hi havia l'entrada del bar, que era el bar de Can Valero, que els que anàvem a córrer a Montjuïc, que el Montjuïc també estava, l'estadi també estava ple de gent que vivia allà, doncs anaves corrents, quan estaves una mica suat passaves per la dutxa, però ràpid, sense treure les sabates ni res, perquè si no podies agafar l'escarlatina, i tot aquest territori ocult de foc follet, de fuego fatuo, és el paisatge del Paco, fins a l'extrem que una vegada que el vaig contractar per fer unes conferències que es deien La meva Barcelona, allà a la Virreina, quan estaven el Coca i el Ferran Mascarell i gent així interessant, ens explicava, que després va escriure en alguns dels seus últims llibres, com havia passat els bombardejos a la ciutat. Es ficaven en una cova, i aleshores sentien les bombes dels vaixells, que eren els supervivents, no sé si el Canàries i el Baleares, i per altra banda un que es deia Almirante Cervera, que és aquest que li van treure ara el nom de la Barceloneta, que era un tio que va estar a la guerra aquella del 98, un heroi pels americans, té carrers per diferents ciutats americanes, però aquí li van treure i a la Barceloneta li van posar d'aquest comediant el nom. No tinc res a dir, però està tot ple d'almiralls, però l'important, el d'origen català, no hi és. Aleshores ell explicava com passaven les bombes per sobre, i l'altre dia parlant amb el meu pare, que tenia 95 anys, li vaig explicar, hòstia, on va caure la bomba de casa teva? Perquè totes les que queien a l'Eixample, el Paco també ens va explicar que anaven buscant aquella fàbrica, una fàbrica d'armes, on es feien armes i tal, i bum, bum, era l'objectiu. Els d'aviació no entraven gaire, però com que hi havia l'antiaeri, i l'antiaeri aquell no va tombar ni un avió franquista, perquè us feu una mica d'idea de les armes de la República. Ja no estava per espantar la gent del Guinardó i de Can Baró, perquè són les bateries que hi ha a Montjuïc. Al castell de Montjuïc eren les que estaven allà al Carmel, eren Vickers. El Perucho va estar a l'última guàrdia d'aquelles bateries del Carmel, però hi havia una russa que tenia un gran retrocés, que era molt falluta, que sempre pensaven que caurien les bombes de l'antiaèria sobre de la ciutat o s'aniria cap avall i tal. Aquesta història dels altres catalans
ve precedida per una sèrie de llibres que són bastant interessants. Mira, aquella senyora se'n va, ja deu haver cansat de les meves... Batalletes. Sí. Bueno, però venim una mica al Museu d'Històries per parlar de batalletes. D'aquests llibres que diuen donde la ciudad cambia su nombre, han matado un hombre, han roto un paisaje, que són llibres amb un rerefons existencialista. Són llibres també marcades per aquestes novel·les italianes, neorealistes, i per tot un corrent que s'estenia per tota Europa, que perquè us feu una idea, mentre Alemanya estava trencada en dues repúbliques, la federal i la democràtica, en canvi els escriptors alemanys anaven junts, la Christa Wolf, el Günter Grass, el Peter Hanke, o sigui, o amb els suïssos o amb els austríacs. Anaven els orientals, els occidentals, amb les altres. El grup de la literatura alemanya, el grup 47, anava unit. Tocaven tots aquests temes i a mi el que m'interessava del Paco és que el Paco més ho feia estrictament realista. Quan tu escrius a la moda, escrius en surrealista, en Nouveau Roman o tot això, quan aquesta moda passa, quedes una mica grotesc. Et passa també, si tu vas amb una americana clàssica, és igual que sigui als anys 50, que un lleier, que un tio d'ara sempre està a la moda. En canvi, si et poses una americana d'aquestes amb xurreres i així, queda patètic després com passa el temps, amb pota d'elefant. I això és el que m'agrada del Paco. Jo crec que les novel·les del Paco s'haurien de reeditar, no parlar tant de que, no, mirem. Dius, si no vas a buscar-les als encants i les trobes per €1, per un pavo, si no les trobes. I després són un tipus d'edicions que el lector ara del nostre perfil li costa llegir-les perquè la lletra és molt petita, els nervis o es trenquen molt o has de mirar la lletra amb una lupa. Aleshores, això s'hauria de fer. No sé si estaria bé penjar-ho tot a Amazon, que dintre de l'esclavitud... Estic amb el tema sí, doncs hi ha solucions, de la reedició. Sí, però podria fer una reedició més valenta i prescindir dels editors, al meu entendre. Sí, bueno, és que ho fem a l'associació, estem estudiant. Aquestes novel·les, a més, estan farcides de personatges que són personatges existents. No són personatges que... Passa també amb el Manolo Vázquez Montalbán, dic, hòstia, d'on havies tret aquest personatge? No, aquest era el personatge de la meva mare, que aquest era un personatge que havia estat condemnat a mort i li havien fotut una pallissa, havia quedat... i estava allà que tampoc podia vendre a los iguales i estava per allà tirat emborratxant-se allà a la plaça Padró. I eren aquests tios que ho coneixien tot, aquesta mentalitat de taxista, sobretot coneixien aquesta majoria anònima que sempre està lluny del reiam aquest intel·lectual i també molt a prop de la carn de canó. O sigui, quan agafes les novel·les de la Guerra Civil hi ha molts tractaments de novel·les. Hi ha novel·les magnífiques, però veus que hi ha novel·les que hi ha com aquest component intel·lectual o l'estil que està per sobre del que passava. En canvi, si tu agafes les novel·les, la tetralogia de l'Ángel María de Lera, Las últimas banderas, Oscuro amanecer, La noche sin riberas i Los que perdimos, allà explica fil per randa el que estava passant per la mentalitat de l'Àngel Pestanya o del Durruti o del Xalat que estigués per allà i de tots els tios que les acompanyaven, saps? Perquè tot això de la història no només s'ha de revisar, sinó que s'ha de mirar amb lupa, perquè surten molts personatges, que era el que m'agradava de l'arxiu de Salamanca, que està tot allò fil per randa. Sempre pensava, i això en comptes de barallar-se per la titularitat, perquè no ho escaneixen? Si ho escaneixen, home, a mi m'ha semblat un tio que vagi a reclamar el sabre del seu pare, que era militar republicà, però el que està bé són en si els documents, no la propietat. La propietat ja és tot bastant lluny. M'agrada aquesta època inicial del Paco i també m'agrada aquesta època final, on ell va fitxar amb alguns d'aquests resistents dels anys 60, sobretot del que eren els anys 60, com eren el Jesús Lizano, l'Àngel Carmona Ristol,
l'Antonio Beneito, el Cardona Torrandell, que és segurament el pintor, escriptor, mira aquesta noia em sembla que torna, el Víctor Mora, el Paco Rondón, que estava per allà pel Maresme, sí, a Vilassar exactament, i el Joaquim Horta, el Manolo Vázquez Montalbán, siempre deia, yo soy el que más aguanta la barra de un Valverde, y aguantaba, se trincheraba, digo, me cojo como cuando los boxeadores se cogen contra las cuerdas, i era una literatura així bastant d'estar per casa. I després el Costa Pau, el Costa Pau, quan el Candel ja no interessava ni tenia una gent representativa, doncs el Costa Pau el va publicar en català, i aleshores alguns de la nova generació doncs vam tenir l'oportunitat de poder llegir el Paco amb edicions modernes, no? Si no, fins ara l'havíem agafat amb edicions d'aquestes de lo que els anglesos deien el paperback, que és aquest llibre de puff. Saps quan estàs a Londres o estàs amb veus aquests llibres triturats que els han llegit tantes vegades, els tios que estan allà mamant, doncs aquests llibres de plantegen, semblaven una mica aquests paperbacks, però mal fets. Hi ha aquests personatges que, per exemple, el Sean Wayne, ell escrivia Sean Wayne, que em feia gràcia perquè aquests còmics del Gallardo i Mediavilla han mort els dos, un darrere l'altre. Els autors del Makoki també el tenen així, Sean Wayne, com l'escrivia el Paco Candel. I em feia gràcia també perquè dius, mira, són les generacions dels que expliquen les aventures del carrer, que parlar a Espanya d'aquesta gent del carrer és anar-te immediatament cap a la picaresca, cap al barroc. És el mateix món dels morts de gana, dels desgraciats, que això és difícil de veure si no ho interpretes una mica, perquè aquests personatges reals del Paco moltes vegades són pícars del carrer. M'ha agradat molt una sèrie que fan també en el temps de la història que es diu El Ministerio del Tiempo, no sé si la recordeu, que de vegades parlava de personatges d'aquests i tal i els tractava molt de tocar, no? Fins i tot el Velázquez. Tu penses en el Velázquez i veus el quadre de les lanzas, no? Però si tu agafes el quadre de les lanzas, que és tan solemne, i dius, hòstia, aquest cavall s'acaba de tirar un pet, i tothom riu. Si li col·loques un petit títol a sota del quadre, és així. I Ha sortit amb això tota l'estona. sí. Llibres del segle, l'editorial del Costa Pau, que va publicar Petit Món, que és un llibre que no es va vendre gaire. I el del Santo de la Madre. Sí, que són magnífiques, que parlen d'aquest món també de parròquia, amb aquestes zones molt depauperades, que també el mossèn, tots aquests amics mossens que teníem, encara queden alguns, però els joves ja tenen 80 anys, els que eren els joves. Aquest món de la Bordeta, de tots aquests barris, de l'entrada d'Hospitalet i tot això, però en el Candel també es movia amb molta comoditat. També ha vingut allà al Carmel, a les biblioteques i als centres cívics a fer coses, i se sentia bastant còmode. El sant de la Santa Margarida. Eren unes novel·les breus, o uns contes allò combinats, que us convido a accedir-hi amb la nostra categoria de miops, i que també surten tots aquests barris, Cantunis, les cases barates, alguns desapareguts per sort. Jo de Casa Antunes d'allò era heavy metal. Les barriades del voltant de la zona franca, que ara estan barris com no van estant, són barris obrers, però barris on es pot viure bé, Can Clos, el Polvorín, Can Valero, també desaparegut per on està l'estadi, les Banderes, i després un molt divertit que vaig veure l'altre dia, que el donaven també com a desaparegut, i que era un que li agradava molt a Paco, que era el grup de viviendas Eduardo Unós, saps? I és molt divertit perquè tinc uns amics que treballen allà, i els gitanos, quan arriba una redada de la policia, tenen
com aquestes habitacions d'hotel han fet un forat entre una casa i una altra, i aleshores passen d'una casa a una altra perquè, clar, només pots entrar amb l'ordre de registre del jutge però per aquell domicili, i els tios, pum, se'n van amb tot això, amb el que hi ha tràfic de drogues i tot això. Està aquella zona de l'Eduardo Aunós també molt deformada. Encara hi ha el patriarca dels gitanos, amb el que pots anar allà i parlar con un senyor que està per allà segur, no sé el cas que li fan, francament segur que no li fan gaire cas. Però aquests barris de les banderes, com l'altre dia que vaig anar al Polvorín, que està, o el nou Polvorín, perquè clar, l'antic, eren aquests barris de zona d'aquesta d'afusellament, donde la ciudad pierde su nombre, de zona franca, d'indústria, contaminació, barris que eren barris bastant durs i que en algun cas encara ho són. Ell, a part de ser un escriptor realista excel·lent, també tenia aquesta vessant periodística sent el cronista dels pobres, el cronista de la gent del carrer, de la gent del dia a dia, dels que no tenen cap altra preocupació que buscar-se la vida per alimentar la seva família, mentre nosaltres estem en disquisicions, com l'altre dia que em venia una minyona que era equatoriana, que em deia, bueno, el títol de català. Jo penso, collons, per què no foten a l'examen els ministres de la Generalitat, els consellers, a veure si l'aproven? I els hi fotaré jo amb totes aquelles putadetes que et fan, i amb els pronoms febles, que és un autèntic galimaties. El Paco això ho va fer no des d'un punt de vista oportunista, ni des d'una manera de plasmar la realitat d'una manera maniquea dels bons i els dolents. Simplement ho va fer perquè era el que s'havia fet, que és quan dius aquest perquè no ha fet allò, això o allò altre, sinó que ell estava expressant doncs, la seva experiència amb el dia a dia. El que passa que el Paco, tant en la manera de mirar la realitat com d'escriure-la, tenia molta gràcia, perquè era molt simpàtic. Això sí que tenia aquesta vessant valenciana, que el feia, que era un tio que podies no estar d'acord amb ell amb algun tema, però que sempre fotia aquell somriure, que em sembla que l'hem col·locat aquí de títol, que era aquella característica que explicava el Henry Miller. En Henry Miller va ser una persona molt preocupada per l'amistat, ha quedat com un sexo obsedit, però no, parlava molt de l'amistat, i aleshores quan va descriure a l'Alfred Perlès, un amic seu que va venir a veure'l aquí a Barcelona, el descrivia com un somriure al peu de l'escala. Dius, aquells tios que quan els veus sempre et fan el somriure. Venia el Paco al diari del carrer Consell de Cent, on estava també el Salvador Cardús, amb els seus articlets, com passaven tots, i era una persona que es posava a parlar una clàssic que és la que es pareix al quiosc. Y le digo, ¿por qué compras el diario? Si te lo donarem de gratis. No, porque así estamos y me explica aquí esta esquina, porque en esta esquina había esto, había lo otro, aquí había una caserna de la Guàrdia Civil i tal, sabia coses que t'explicava el passat i també t'explicava el futur, perquè et deia, tu seràs com jo quan estigui així, seràs un mort de gana i tindràs aquests problemes per pagar l'autònom, totes aquestes coses, hauràs de donar-te de baixa i no sabràs el què. També va ser, amb la seva vessant política, segurament és el moment d'aquelles alineacions de polítics que tothom recorda, que eren el Benet, Candel, Cirici, o sigui, el trio, una davantera tridente, dirien ara aquests animals del futbol, reforçat pel Xirinacs, que Déu-n'hi-do també, o sigui, era un tio impressionant, el Xirinacs més complex, més barroc, més exotèric, segurament, però un personatge impressionant. Bueno, el Xirinacs al camp que dius a la porta de model que els vaig la immolaven a cops de peu i tal, i el tio aguantava ja com tres collons, En fi, el Paco també, en aquesta època en què el franquisme intenta canviar de cara, ja no és un franquisme que coincideix amb aquesta època tecnòcrata, on
també aquí a Barcelona hi ha els López Rodó, tots aquests de l'Opus, el mateix alcalde Porcioles, que ell denuncia tant, aquests alcaldes, el del Porcioles i els posteriors, tan marcats també per la corrupció, que és una mica el que ha continuat. El de l'època democràtica està més associat a aquest últim franquisme que no pas als períodes que segurament ja són anacrònics, el període fatxa o el període republicà o el període anarquista, tot això queda bastant superat. Totes aquestes conclusions que quan passava, quan estàvem amb el Paco, doncs era impensable que poguéssim fer un anàlisi d'aquesta mena, les he vist posteriorment, perquè ell em parlava de coses com et pot parlar el sociòleg de moda americà, el Richard Sennett. El Richard Sennett et parla de coses en concret, diu, el fill del porter del meu gratacel de Manhattan va estudiar a la universitat, era italià, el pare era italià i era el que treia les escombraries. Als Estats Units vas traient les escombraries o te les tiren per un forat i hi ha el responsable conserge que també veta l'entrada amb aquells gratacels grossos. I aleshores explicava que el seu fill estudia a la universitat, va molt bé, el porten a Chicago, que és la millor universitat del món, i va donant voltes per allà, va donant voltes, entra en una empresa, en una multinacional, el fan executiu, però l'executiu té obsolescència també, no es diu així, i està uns anys, fins que es passa de moda, necessiten un altre tipus de personatge i aquest l'eliminen. I explicava al Sennett com afectava aquestes realitats del nou capitalisme al caràcter de les persones. I mirant aquest sociòleg, és un sociòleg molt interessant perquè és d'aquells tios, el Ferreter Mora també ho va intentar fer, que van escriure novel·les per aprendre a escriure. Sempre es diu que els historiadors, els sociòlegs, no saben escriure com saben els escriptors o els poetes, però hi ha alguns que practiquen, com és el cas del Cardús, i acaben sent més escriptors que els propis escriptors, saps? I això són algunes de les característiques del que era el Candel, que si l'hagués de definir amb una única paraula, jo sóc agustinià en això, el definiria per la bondat, que era una persona molt, molt bonhomiosa, podríem dir en català, però una persona molt marcada per la bondat. Fa uns anys li vam fer un homenatge, era de la mateixa associació que ara sóc el president, i va venir un pájaro que per mi és un mestre de periodistes i va tenir una carrera complicada, que era el Josep María Huertas Clavería, que era un xaval magnífic, y que explicaba, diu, al món de donde la ciudad cambia su nombre y ha muerto un hombre, han roto un paisaje, ja no existeix. En el primer cas, nous blocs s'aixequen on fins fa uns mesos van existir les cares barates del grup anomenat oficialment Eduardo Unos, que també el donava per periclitat, però no, encara hi és. Dels 4 polígons de casetes humils que es van fer el 1929 per acollir a immigrants arribats de tota Espanya, es mantenen drets només el Bon Pastor, que diuen que serà també transformat, i Horta, coneguts també durant molt de temps respectivament per al grup de vivendes Milans del Bosch, no el fatxa del 23F, sinó és una dinastia de militars catalans que es perden en l'època del general Prim i abans, o sigui, fatxes d'aquests en pedigrí, i Ramon Albó, i han desaparegut el grup Eduardo Unos, que no és així, el Baró de Viver, que també ara és una parada de metro d'aquestes més o menys cèntrica, perquè el que sembla que estigui molt lluny és encara cèntric. Això és el que deia sobre els decorats al Huertas Clavería, que sabeu que era una persona molt preocupada per la nostra ciutat. És una ciutat petita, que és una ciutat molt industrialitzada i que sempre ha tingut un problema greu de vivenda i tampoc van voler fer blocs molt alts, amb la qual cosa és com un cul de sac. I a més els que som de Barcelona considerem que Barcelona és com a molt barceloneta, el barri vell i l'Eixample.
Hi ha els de Sarrià, els d'Horta, els de Gràcia, i els de Sants es consideren d'un altre planeta. I després, un altre personatge que està bastant oblidat i que era molt amic del Paco, que era el Rai Ferrer, que també era d'ascendència valenciana manxega i que era el de l'autor d'Onomatopeia. És un dels biògrafs de Durruti. Té un llibre bastant interessant que es diu Las 7 muertes de Durruti, que és una cosa que tampoc no se sap qui el va matar. Pues va morir sol, va disparar, com deia, ¿no? Que diu: al igual que yo mismo, Candel ha sido inmigrante en Barcelona, tiene orgullo haber cursado únicamente estudios primarios, es autodidacta, y lo que para mí resulta más entrañable, pasó su juventud atrapado también por el vacilo de la tuberculosis, que és una cosa que marca aquella generació. Molts poetes és normal que tinguin la tuberculosi, que és la gran malaltia romàntica, no? Al Rai, jo li vaig dir que això de ser autodidacta és un tòpic, i és una cosa que parlàvem ara amb el Cardús, que diu, sí, trec cada any 3.000, 4.000 llicenciats en humanitats, que ara, per sort, tots tenen feina, perquè tots els fitxen de professors, perquè hi ha un declivi de les humanitats acollonant, perquè clar, han fet aquesta cosa positivista i aquesta cosa fofa i amorfa d'aquestes generacions democràtiques, i tot això ha quedat com interromput. Ara vas amb els escriptors joves i li preguntes no sé qui, tampoc no tenen cap obligació de saber qui és José Antonio Durruti, és igual, s'hi poden passar, però és que alguns ja no saben ni qui és Franco, que està aquí 40 anys fotent el cunyasso, per entendre'ns. I després volia fer també una altra persona que estimava molt el Paco, que era la Maria Lluïsa Pazos, que és una persona que també amb el Salvador Cardús sempre estava barallant-se amb els del català light i el català heavy, però una bona persona, que li va fer uns versos, que acabaré amb això, que tenien un acròstic. Sabeu què és un acròstic, no? La primera lletra de cada vers feia Paco Candel, i diu així: podeu ferir la fe en la gent honesta, romançant-se de mil veus, o simplement creure en l'amic, el mot, l'infant i el vent, o bé exposar la vida en noble gesta. Crear dels bons un club o president, amb el vell exemple fer de nord i guia, nodrint a ple i sense fer-ne esment de qualsevol esguard, la llum que ja no es pondria entre les ombres d'un avui astut, lliurar suau el cor amb què has vençut. I ja està. És maco, no? Esto pues lo enxufarà, sí. És curiós aquest auditori perquè fixa't que els que estan asseguts estan atrinxerats, com si fos una estructura, i nosaltres també aquí, o sigui, si pot així. Jo crec que nosaltres estem com aquí en un... Sí, a mi m'agradaria una cosa més democràtica de rotllana, tots que alguns sereu amics del Candel o lectors i tal i qual, i fer una cosa més candeliana. Sí, no? Aquest museu està molt bé, sí, el museu està de puta mare, però vull dir que aquesta sala és una mica rara. Si ens posem així marujitas, ens posem així. No nos ven. Ja no es veuen. A mi em veieu bé? T'ha semblat bé? Era una semblança del Paco, ja que Sapiens no em va convidar a l'homenatge aquest. Bueno, sembla ser que em toca a mi. Això estava enxufat. Bueno, jo volia donar les gràcies a la revista Sapiens, al Museu d'Història de Catalunya, al David Castillo i a tots vosaltres per ser aquí. He agafat un parell d'aspectes del pare, començaré pel fet de ser filla d'escriptor. Jo penso que el pare volia ser un escriptor molt bo. És una projecció que he pogut copsar amb el temps i ara quan he tingut el seu llegat a les meves mans ho he vist molt clarament, perquè quan estava vivint-lo de vegades no sabia bé, però el pare tenia un projecte molt clar, i és que volia ser un escriptor molt bo, fins i tot clàssic,
I això ho va intentar de totes les maneres. És més, els assajos, que també ho feia, jo penso que no era l'estadística freda, sinó que ho feia amb molt humanisme i divertits, però el pare sempre estava desitjant escriure novel·la i relat. Ell volia escriure, i en aquest món de la realitat i la ficció també havia pensat molt, perquè era una persona que sabia moltíssim de literatura. No anava als cercles literaris, però en canvi era una persona que quan podia parlar amb algun tema d'aquest tipus veies el molt que sabia de tot. I també era molt vanguardista, o sigui que tenim una persona que comença amb un projecte que és ser un escriptor clàssic, molt bo, fer-ho molt bé, crear-se un estil i arribar a ser una figura dins d'aquest món. Després això deixa de preocupar-lo i se sent molt empès per el que estava passant. Recordo que els diaris personals, que és una de les joies del meu pare i que vaig llegir quan jo vaig tenir aquell llegat a les meves mans, hi ha un moment que diu que en el carrer, era el moment de la transició, la gent estava en un moment d'eufòria i que ell se sentia tan ple del que estava passant que no podia tancar-se a la seva torre d'Ivory i començar a escriure. Però el pare mai va abandonar aquesta... Per exemple, la gent diu, ostres, quin estil tan directe i com descuidat. No, el pare corregia moltíssim, es passava hores pensant també en una frase, no? Llavors, ser filla d'un escriptor que la realitat l'està escopsant des del punt de vista artístic i creatiu, per mi va ser, no sé, meravellós. Jo descobria la realitat del voltant llegint els llibres del pare, perquè ell donava la possibilitat de la realitat de fer-la més propera. Endevinaves el que hi havia al darrere de tot allò. Llavors, era un món polièdric, que era el que jo havia vist, el que jo sentia, el que deien els altres i el que escrivia el pare. I m'agradava molt, quan vaig revisar tots els seus documents, vaig trobar unes llibretes, perquè jo de petita volia saber quin era el misteri de com es feia un llibre. Jo pensava que el pare tenia algun secret i que jo algun dia ho sabria, de com escrivia les novel·les. I li preguntava, ara he comprès que aquest misteri és un misteri que té l'autor que ell mateix de vegades no sap molt bé, que no sap molt bé copsar. I entre les coses increïbles que vaig trobar eren unes llibretes on hi havia un cens, però un cens impressionant, com un llistí telefònic d'aquells antics, on estaven tots els personatges amb el seu nom i el nom inventat i la seva història i la seva realitat, i jo deia, però això què és? I em va servir per veure tot l'entramat. Jo recordo molt els moments del pare escrivint, la seva cara quan estava buscant una idea i també el so de la màquina d'escriure, que jo penso que allò era una feinada, que el pare sempre portava les ungles una mica trencades perquè era escriure, pataplam, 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 i jo el sentia, era la meva banda musical, que ho vaig escriure una vegada en un pròleg. I recordo quan agafava carrerilla, perquè la idea ja era molt clara, o quan estava dubtant, o quan havia parat per reflexionar, o quan ja estava fart, o quan allò no sortia. O sigui, per la forma d'escriure. Jo vivia molt intensament aquest ofici del meu pare, anar a veure com la màquina d'escriure, l'olor de la tinta, els papers, els utensilis. Per exemple, a Hermann Hesse hi ha una vegada que parla de l'escriptori del seu pare i anomena totes les coses que hi havia. I jo em vaig sentir tan identificada perquè tot el que tenia que veure amb el pare, i tenia moltes coses per allà al voltant, que era el seu estudi, per mi semblaven com objectes una mica, no sé, amb una aureola, eren una mica sagrats, i jo els espiava, sense que ell ho sabés. I les llibretes que eren diaris personals, algunes de quan era jove estaven fixades amb esparadrap, molt com que ningú podia llegir allò. I tots aquests misteris del pare em van copsar molt. Jo crec que era una persona molt empenyada en escriure, molt bé, de fer-ho molt bé, crec que és un escriptor excel·lent, ho dic sincerament, he disfrutat molt amb l'obra del pare, té uns registres que pots dir, ostres, això és horrible, no vull tornar-ho a llegir, coses escalofriants, té el registre de que et pots morir de risa, de per favor que risa, o tens els moments de plorar, o els moments de reflexionar. Ell ho va volcar tot, autobiogràfic, pensament. Això que ha dit el David m'ha agradat molt d'existencialisme, era una persona que també volcava aquesta preocupació per al més allà, l'ànima, la mort,
ho tenia molt present, i també el neorealisme. I també la ficció, perquè això seria un tema molt llarg i ho deixo aquí, necessites per crear la realitat un punt de ficció, que és la creativitat, com aquell monument de realisme, perquè la persona diu, bueno, això és molt fàcil, com deia el pare, ha vingut un i m'ha dit que escriure una novel·la com jo faig, i diu, mira, t'ho diré molt clarament, diu, i ho ha escrit en una quiniela, no? I m'ha donat com dient, esto s'acaba ràpido, nació no sé d'on dice no sé què. Dic, clar, això sembla fàcil, però tu ho has de construir, no? I crear-se un estil. Vaig veure com el pare s'estava creant un estil, que al principi era molt acurat, amb molta destressa, però ho anava construint fins que al final es va alliberar i escrivia com volia i ja li sortia aquell estil que crec que és completament, que el pots verificar de seguida. Tu agafes 4 línies del pare i dius, això l'ha escrit el Candel. Bueno, podria parlar molt més de la part literària, però em passaré a com era el pare, perquè recordo quan jo era una noia progressista que li vaig dir, oi pare, tu i jo el que som més som amics, saps? Jo anava a la universitat i dic, és que som amics, i em va dir molt seriosament, no, jo no sóc amic, jo sóc el teu pare, que això sí que és gran, no? Deixa't de tonteries. Jo volia quedar bé. Però tenia molta carinyo, sempre estava marroquita. Era un pare meravellós, per exemple, com t'acceptava en la teva debilitat. No era el pare que esperava el triomf, ni que tu fossis una persona molt brillant. No, t'estimava en la debilitat. I sempre tenia amb el seu fill i la seva filla si estarien desprotegits, si eren vulnerables, això ho tenia molt clar, i t'estimaven en això. Una cosa que vaig escriure d'ell que va arribar una mica, si la frase va agradar, és que el pare sempre tenia la mateixa edat que jo. Jo recordo de petita que el pare era també petit. Podies jugar, podies preguntar coses res, podies fer les teves... Recordo quan jo ja era més gran que podia parlar de temes seriosos. El pare creixia amb mi. El moment de ruptura generacional jo no el vaig viure. Això no vol dir que jo no tingués el meu món, cuidado, perquè hi ha gent que diu, bueno, aquesta noia només vivia pel seu pare. No, jo tenia el meu món, tenia els meus amics i tenia les meves experiències. Però és veritat, i ho dic sincerament, que tot el que el pare em va oferir com a pare i com a persona no ho he tingut quasi. Jo sempre dic, a veure, amics, amants, hi ha molta gent que t'estimes, la família, companys, fins i tot un sentit altruista de la humanitat, però jo penso que la persona que jo he volgut de veritat més en el món crec que ha sigut el meu pare, perquè s'escapava del meu control en el sentit de quina persona, que em sorprenia i al mateix temps el veia tan proper, et deixava participar en les seves coses. Mai t'havia dit, ei, no entris que hi ha d'escriure, o deixa'm. No, tu podies entrar totes les vegades. Vull una moneda, perquè no m'expliques un conte, quan anirem a passejar... O sigui, es deixava interrompre en la seva escriptura i et deixava entrar en el seu món. Els seus amics, tu podies estar a les converses... Després no tenia que, per exemple, recordo un dia que la mare va dir, no, és que nosaltres els fills els hem educat, i el pare el va quedar molt seriós i va dir, jo mai he educat els meus fills, com dient, por favor, qué horror, que no me hablen d'educar, no? I és veritat, tenia aquesta cosa que diu Eric Fromm d'una autoritat que surt de dins, que tu sents el que diu i t'agrada les seves idees i tal perquè ho estàs vivint, no perquè ell digui que això és fenomenal, però la influència de la seva persona, el seu altruisme, la generositat, com parlava dels amics, quan el pare parlava dels amics i del que faríem, te semblava que jo era fenomenal, no? És que vindrà no sé qui, que toca la guitarra i després anirem a passejar i tal. Bueno, això ho he viscut molt poc en altres moments, però amb ell era carai, no? I aquest sentit de la realitat quotidiana, tan de festa, tan meravellós, és una cosa que li dec molt. L'altre dia em va preguntar el Gerena. Gerena era molt amic, i sobretot els amics, i sempre convidats a dinar. Amb això la mare no tenia problema, li podies dir, és que vengo con 13, vale, molt bé, pues haremos huevos fritos y haremos patatas, o sigui, aquesta sensació de l'amistat. És que era d'aquells escriptors que estaves mal, tu eres un escriptor jo, i venia a veure't a casa, només ho feien ell i el Peucho. És que el sentit de l'amistat ho tenia molt aquest està malalt, l'enterrament, ha tingut un fill, té un problema que no té treball, o sigui, això dels amics era estar sempre, passés el que passés, i el sentit de l'amistat, per exemple, a les pel·lícules de l'Oest, que tu l'has comentat, li agradava molt perquè deia que un valor impressionant de les pel·lícules de l'Oest és l'amistat.
Sempre deia, ei, a mi m'agrada allò d'un cop de puny, però és que m'agrada perquè aquí hi ha un missatge que és molt bonic, no? Tenia un sentit molt gran de l'amistat, s'estimava molt els seus amics, i bueno, ja acabaré perquè si jo començo a parlar del pare ves com allò dels predicadors nord-americans, no? Que podria estar dies i dies i dies i a més m'esteu escoltant amb aquest carinyo i això és per mi una forma de dir tot, no? I seria l'última cosa que és la personalitat. Jo penso que a una noia de barri com jo, naturalment que tothom té una personalitat i els personatges del pare ho demostren, però jo crec que conèixer el pare en aquells barris, no? O sigui, una persona amb aquella sensibilitat que sabia... En aquells barris tal com eren. Tal com eren, no? Que sabia fer manualitats, dibuixar, que sabia poesies, que era tan delicat, tan elegant, tan... Clar, deies, ostres, com em trobaria en un barri d'allà del Far West un personatge, no?, amb aquesta sensibilitat i que parlava de temes tan bonics i que les coses poètiques li agradaven tant i que, bueno, no sé, no?, era meravellós en aquest sentit. Crec que era una persona excepcional, no ho dic jo, els seus amics també ho han dit sempre. Crec que a més tenia una sèrie de singularitats molt d'ell, no?, molt d'ell, i bueno, i crec que viure al costat d'una persona així ha sigut per mi una gran sort. I moltes gràcies, de veritat, per escoltar-me tant. Moltes gràcies, de veritat. Tu amb el Paco i el Paco amb tu. Gràcies. Si no us importa farem un bonus track perquè porto les coses escrites, però em passa ja últimament, quan vaig a un recital de poesia i d'improvisar, i aleshores encara agrada més, i la lletra no la podia llegir. Hi ha alguns autors que m'he deixat, que abans li estava dient al Salvador, i ell deia, no, són els profes. Jo crec que els profes són bastant bons, amb la facultat de l'Autònoma on estava, hi havia tios joves que també eren bons professors, i ells es definien, tant el Rai com el Paco es definien com a autodidactes. Jo crec que és un tòpic, això d'autodidacta, perquè en realitat, quan tu tens un profe bo, aquells que tots recorden, doncs el Blecua, el Martí de Riquer, el Rico, tots aquests professors, aquests et donen una base, però tu has de continuar. Jo crec que el que falta amb l'ensenyament actual és la curiositat d'allò que dèiem, ostres, si no tenies pasta, t'anaves a robar al dràstor els llibres, que era complicat perquè ell t'hostiava, hi havia uns tios a la porta que et treien a cops de puny. Ara deixes els llibres al carrer i no s'agafa ningú. No s'agafa ningú, és acollonant. Hi havia quan estava amb algun lío, que li deien, hòstia, això passa aquí o passa aquell altre, que t'ha agafat una malaltia greu i tal, i està tirat en un carrer. Ara tenim Cedro, que si necessites un llit, Cedro, doncs, però en aquell moment ell deia, hem d'anar a veure el Tomàs Salvador. Tomàs Salvador era un escriptor acollonant, que va guanyar, és dels pocs que va guanyar el Premi Josep Pla i el Premi Planeta, dels primers en guanyar, i l'important en aquell moment era el Josep Pla, el Premi Nadal. Primer va guanyar el Nadal i després va guanyar, era un tio que havia anat a la División Azul i té una novel·la, una batalla d'aquelles d'abans de Stalingrado, que es deia on allà va morir, una batalla real, no com les de la Guerra Civil Espanyola, una batalla a morir milers i milers de persones. Hi ha molts llibres sobre aquesta batalla, una batalla on s'agafaven, els empalaven, saps? O sigui, era sense contemplacions. Jo havia vist d'aquí familiars que havien estat en organitzacions d'esquerra i que reciclaven, s'anaven a la División Azul perquè els netegessin els papers i diu, hòstia, ens hem tornat comunistes allà quan ens han fet presoners perquè allò era l'infern, o sigui, combatre a 30 graus sota zero, es diu aviat. Per això dels autodidactes, tothom ha de ser un autodidacta. Perquè tu et pot agradar l'Espriu, però et quedes amb l'Espriu, amb la poesia de l'Espriu, hi ha 50.000 després. Ara han fet, per exemple, això de l'any Ferrater, ara que estem, no sé si hi ha algun responsable, que he pensat, com poden provocar que el Ferrater, que eren colors, tornar-ho tan gris? O sigui, han donat com una imatge del Ferrater i aleshores
i també deia, no, hem de treure tota aquesta part de borratxo i tal i qual. Dic, però ostres, el poeta romàntic, no, de Baudelaire, però està associat a aquest submón, no? I dic, i una cosa amb l'altra. I de vegades el Ferreter també bevia perquè notava que li sortia una mica millor. I el Blai Bonet, amb els dietaris del Blai Bonet, que estan por ahí també saldats, ho explica. Quan estàvem a Barcelona els dos i estàvem per aquí, per la zona de les rondes. El Tomàs Salvador, que me l'havia deixat, l'Antonio Rabinat, que era aquell senyor que era un escriptor també extraordinari, una obra més petita, més d'allò, i després el William Saroyan, que era com el mestre, que era un escriptor d'origen armeni, també dramaturg, que era un escriptor que va influir molt a l'Àngel Carmol Aristol, que eren tios d'aquests històrics de la vessant intel·lectual del PSU, que sempre deia el mateix, el Manolo Vázquez Montalbán sempre deia, ara que estem amb aquesta, que els nostres més o menys tenen el poder i tal i qual, el Manolo Vázquez Montalbán deia una frase molt bona que deia cuerpo a tierra, que vienen los nuestros. I aquests sempre coincidien, tant el Carmona com el teu pare. Dic, si era que és aquí una dictadura comunista, no pelava lo primero. Bueno, només m'havia deixat aquests noms i volia incorporar-los. Moltes gràcies. Gràcies. Hi ha alguna cosa més? Hi ha debat? No, ja ho deixem aquí. Si vols fer alguna pregunta, no... tranquil·lament, un comentari o alguna aportació. Segur que tots ells saben més del Candel que nosaltres. Bueno, que tu no, perquè tu... Una pregunta, què faria Candel a les noves novel·les col·lectives com la de Premi Nobel de Literatura 2015, de l'escriptora bielorrussa? Home, aquesta és una periodista de collons. L'Alexievich, dius, l'Alexievich. Sí, com seria aquestes novel·les col·lectives de Candel? A veure, és diferent. O sigui, és diferent el context, i el context de l'Alexievich quan explica als soldats que tornen de l'Afganistan. Almenys aquí. Sí, però clar, si tu vas a mirar les guerres de l'Àfrica, les guerres de l'Àfrica amb els nens no s'expliquen sense les drogues. La majoria de les drogues de les guerres de la modernitat, des de la guerra de successió americana o la Segona Guerra Mundial, aquells pilots aguantaven per les amfetamines i els tios ferits aguantaven per la morfina, l'heroïna. De fet són derivats per als tios que estan ferits i que arriben allà els hi foten una injecció perquè no es morin de dolor. Aquestes són drogues, són guerres amb moltes drogues, i aquests soldats a l'Afganistan, que resulta que arriben allà i li dius, mira que he vingut amb la meva mare, venen uns veterans que havíem estat a l'Afganistan, no sé si l'ho he llegit, i passaran aquí a la nit si no tens inconvenient. I bueno, a la nit aquells tios sortien i mataven i violaven tot el que es trobaven, que s'havien tornat unes bèsties, que és exactament el mateix. Aquells delinqüents que havien abans els atonyinaven i tot això, i aleshores encara els feien més violents. És una teràpia equivocada, per dir-li teràpia. Veig molt diferent a Alexievich. Jo crec que és una grandíssima periodista a l'estil rus, com ho va ser el que va fer Vida i Destí, i després la novel·la Stalingrad, que són escriptors, ja són com ultrarealistes, i és l'escenari del Paco sempre és amable. He dit això de que era bonomiós, bondadós. Ell sempre té una cara amable, per mi. Bueno, però està bé que ho relacioni amb algú actual. Bueno, sí, l'Alexievich, quan la veus, és com una senyora d'aquestes que ha d'estar fent ganxet amb una cantonada, o sigui, té molt poc d'escriptor glamurós, però veig aquestes brutals reportatges, els veuria com una radicalització del neoperiodisme americà, amb una vessant més política, que no pas cap a la literatura del Paco, que és una literatura, diríem, més neorealista, més existencialista, més poètica en definitiva, que era el que a ella preocupava. ¿Cómo has hecho esto? ¿Cómo has hecho este soneto? ¿Cómo has hecho este verso? ¿Estás con el endecasílabo? Com coses així que ens preguntem i que són molt avorrides d'explicar. Si he estat amb el decasíl·lab o l'endecasíl·lab o amb l'Alexandria és una parida com la copa d'un pi. Crec que volia preguntar alguna cosa. Sí. La meva intervenció no està en prou al cap,
Sergio, mira, veus? Pues sort que hem parlat bé. Sempre m'ha agradat que el teu pare sempre va deixar constància, perquè palès el fet que el pare l'havia ajudat. I jo crec que això era una cosa que entre ells s'ho feien molt, perquè sabien d'on venien, saps? I llavors sempre van tenir com una mica aquesta consciència de classe, de lluita, de fer país. El que passa que el teu pare ho va fer des del seu talent i el meu pare des del meu. Però em va arribar a l'escola, jo soc sora somestra també, i em va arribar a l'escola la invitació de Sàpiens i em vaig inscriure de seguida perquè en alguna ocasió han fet algun acte envers el teu pare i he pensat aniré a donar les gràcies també d'això perquè ell hagués pogut no dir mai res ni res i ho he vist fins i tot escrit en un dels seus llibres, per tant... Sempre explicava que era de Libèria. Oi que era l'equip de procedència? Jo de Libèria he arribat al Barça, un de Libèria. Sí, però esclar, cadascú utilitzava el seu talent. I sempre deia, amb l'alineació, és una alineació que eren 6 en realitat davanters, perquè havia un que per rimar-la, el Serrat, com es deia l'altre? El 6? Vila. Sí, però que no li anava bé per les rimes al Manchón i que és una cançó molt difícil, aquella de tal com Raja, temps era temps, és molt difícil de rimar i fins i tot la Metro Golden Mayer ficarà un Serrat en la plenitud i tal. Però clar, sempre deia, el César és un dels millors rematadors de la història de cap, o sigui, aquest el Messi no ha fotut un gol de cap ni de miracle. El Kubala, amb el Di Stéfano, és un dels millors jugadors de la història, una mica oblidat també, no el comparen amb aquests màxims. El Basora era un superclasse i ell deia sempre el mèrito era el Moreno i el Manchón, que eren els que omplien aquell equip que la majoria de la pedrera del Barça, eren tios de les barriades. M'ha agradat molt això que has dit, perquè en realitat el teu pare era la llegenda viva de com va començar el pare, i a més quan ell ho explicava també era molt de barri, perquè deia, no, és que me'l vas trobar i vas dir, ¿qué, cómo te va? ¿No? Lo típico. ¿Aún escribes? Sí. Y tú, y publicas, no, dice, pues déjame porque hay un editor que viene a los Llanés, que viene a los vestuarios y le digo que te publique la novela. Dice, hombre, pues me harías un favor. O sea, todo fue tan como de barrio que él ho explicava com una cosa que és la seva llegenda, com es va iniciar en aquest món, i després també el sentit de solidaritat i de confiança i de parlar de tu a tu, no? Així com et va, no? Encara escrius, encara tens aquella dèria, doncs sí. El pare no ens ho explica mai, això, ens en vam enterar després, perquè... El Candel sempre parlava del Manchón com el seu gran benefactor. Va ser el seu benefactor, però a més en aquest sentit de solidaritat i de tu a tu, no? De preguntar-se en l'estil més pur i genuïn dels barris, què, com te va? Encara estàs escrivint? Tens aquesta dèria? Sí, però no publico. Doncs jo ja parlaré amb un editor i ja veuràs com sí que publicaràs. I dius, ostres, i va començar la seva carrera. I ell ho ha reconegut sempre, jo sempre, ho he vist escrit i l'he sentit molts cops dir-ho i jo era superpetita, ja veus perquè... O sigui que gràcies a la distància, perquè tot va començar així. Vale, molt bé. Escolta, el radiòleg Manchón és família vostra també? No som els bons. El? Els radiòlegs i tot això. No? Vale. Bueno, a veure, sí, estimat. La meva sogra va néixer a Cantunis i viu a la plaça de la Marina a la zona franca i sempre parla tant del Manchón com del Candel. Has parlat de la ruta Candel. On la puc trobar, la ruta Candel? O on apareixerà? És bastant quilomètrica, perquè és molt gran aquella zona. Però bueno, que no sé si es fa, però... M'expliques tu després? Perfecte, encantat. Remitido a la... Aquí hi ha uns quants de cantoners, Bueno, sobre Cantonís també recordo que el pare deia que allà havia passat com una cosa curiosa, no? Que s'havien trobat unes persones
ell sempre parlava de que allà hi havia una conjunció de persones És que era un molt sitio- especials. Ell sempre deia, és que allà el que va passar va ser diferent, no? Es va crear com un món, no? Molt... I de fet és el barri de tots aquells el més famoset, Sí, tot sí. i que està Sí. triturat per Bueno, aquest ell port. ho deia en general, el barri de Port, o sigui, tots els barris aquests. L'església del port Sí, i... sí, sí. Sí. Bueno, doncs gràcies per omplir la sala. Els barris som així, no? Anem tots i ja està. Gràcies. Bueno, David, ha estat molt fuerte, ¿eh? tú hablas como si estuvieras en familia. Pues ya lo conocemos. La Bárbara se ha puesto en contacto conmigo.